Virginia Espinosa, soc coordinadora del grup de recerca FI4 del Departament de Tecnologia, que obeeix a les sigles de Fabricació Intel·ligent i Innovació Industrial. El nostre grup és un grup multidisciplinar format per persones de coneixement en diferents àmbits, els quals destaquen bàsicament els següents. D'una banda, la innovació i la sostenibilitat, i d'altra, una component més de caire més tecnològica, abordaria les qüestions relacionades amb la intel·ligència artificial d'una banda i amb l'eficiència energètica i les energies renovables de l'altra. Un dels projectes en els quals estem col·laborant actualment amb una empresa anomenada AiguaSol és un projecte enfocat en el desenvolupament de tecnologies eficients i innovadores per poder capturar i emmagatzemar energies sobrants i excedents sobrants dels diferents processos productius i poder-les reincorporar en la cadena de producció. La manera de fer això es farà utilitzant una bateria de models d'intel·ligència artificial que el que farà serà optimitzar el global del procés.